Des de quan esquies? Esquio des dels 3 anys, crec, bueno, quan era molt petita ja el meu germà esquiava i em van portar pistes i em van ficar uns esquisos molt petits i em van ficar allà i el meu pare em lligava amb una corda on tenia agafada i entre les cames, saps? I anava fent el que podia. Però esquiar, esquiar, no sé si els 3 o 4 anys ja, crec que ja estava amb un monitor. A quina edat vas començar a practicar els Jocs Olímpics? Els meus primers Jocs Olímpics, no me'n recordo, van ser el 2010. Tenia 19 anys, no? 19? Si no compteu, jo soc del 1988 i el 2010 estava a Vancouver. Quan són? Aviam, les mates. Sí, 19. 19? Sí. Va, doncs 19 anys. I van ser a Vancouver i van ser els meus primers. En efecte, dos només, un moment, i els 19 anys. Per què es va dedicar a l'esquí? Suposo que perquè, no ho sé, de petita em van apuntar al tenis, feia natació, feia esquí, feia mountain bike, BTT, també feia gimnàstica, bueno, feia de tot. I suposo que cada cop que et vas fent més gran doncs vas deixant el que no t'agrada o el que se agafes el que més t'agrada. I al final feia tenis i natació i esquí i se'm solapava tot. I crec que va ser el que més m'agrada veure l'esquí i l'entrenar els meus pares. Tenia, crec que els campionats del món junior de tenis i d'esquí i em vaig decantar per l'esquí. I llavors ja era evident que el que m'agradava i la meva passió de l'esquí. Per què és important per a tu l'esquí? Perquè és la meva vida. Només he fet això des que soc petita i no treballo, és a dir, vinc de l'esquí, esquio i entreno per competir. És a dir, la meva prioritat a la vida és l'esquí. Entonces, com tot va relacionat amb l'esquí i tot el sacrifici que faig és per això. D'acord. Què significa l'esport per a tu? Bé, l'esport és una forma de vida. Jo crec que els que no en fan doncs no ho saben molt el que és, però els que en fem doncs és un estil de vida. Tu, quan tens ratos lliures, doncs vas a muntanya o quedes amb els amics a jugar a tenis. No? No anem a jugar a tenis o alguna cosa? Els amics a la muntanya o vas al parc, que és el mateix. No fas esport, però de petit és això. I de gran doncs quedes... Jo més que res, com que tot va relacionat amb l'esport, sempre que quedo amb algú és per anar a la muntanya o a fer bici o també tinc un entreno i m'acompanyo algun company a fer l'entreno. Llavors és la meva vida, l'esport. Has hagut de renunciar a alguna cosa per arribar a on ets? He renunciat a tot. Perquè, clar, als entrenos tens molts entrenos, al matí, a la tarda, arribes a casa a les 7 de la tarda, o depèn de quina hora acabo cansada, ja no tinc ganes de fer res, sopo, vaig a dormir, i he renunciat doncs, a viatges de final de curs de col·le, jo no podia anar, he renunciat a veure els meus amics doncs, molt temps, vaig estar a França, portava a França 5 anys, i he tornat molt poc, un any vaig estar 7 mesos fora de casa, i és, bueno, renuncies a la vida que pot portar una persona com jo, a la meva edat, que no fa esport o no fa esquí. I, bueno, renuncies a això, a moltes coses. A no sortir de festa, a no, moltes coses, no beure, hi ha unes coses alimentaris també, no puc, estic a dieta, i llavors hi ha uns moments que m'he de privar d'un culam o coses així. I, bueno, et prives de tot, perquè has d'entrenar i has d'estar al 100% i t'has de cuidar d'unes maneres i clar que renuncia a moltes coses. Però que us porteu, eh? No està la profe. Doncs gràcies per haver vingut i haver respost a les nostres preguntes i fins a la propera i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres i molta sort a vosaltres als Jocs Olímpics també els feu.
no? Sí. Bueno, sí, mini. Farem mini aquí. Bueno, sí, som a temps. I què fareu? Farem els Jocs Olímpics d'escola. Les jornades esportives. I què feu d'esports? Un circuit, segurament, i que el primer cicle faci. Ah, vale, és a dir, els més petits ho faran. I vosaltres ho prepareu? Sí. Sí. Entonces, molt bé, doncs que organitzeu molt bé i que passeu molt bé. Moltes gràcies. Igualment.